És evident que hi ha una connexió entre la terra i el vi. El vi ve d'un lloc, ve d'un paisatge, i aquest paisatge comença per la terra. Després hi ha el clima i, evidentment, el tercer factor importantíssim, les persones. Les persones també són molt importants en aquesta connexió entre la terra i el vi. Escolta, posa'm aquella parcel·la que és millor perquè estic disposat a pagar una mica més per allò que és excepcional. Moltes vegades ha sigut la manca de l'elaborador de posar en valor aquella feina, no? Però hi ha aquest consumidor internacional i hi ha els sommeliers aquí de casa nostra que estan fent un gran treball per dir, escolta, posem en valor aquella parcel·la. Ja no només aquella gran finca, posem en valor aquest trosset d'aquella finca, no? I crec que això és el que afortunadament està arribant ara. Crec que en general els elaboradors encara no estan explicant molt bé què és la biodinàmica, però crec que hem de començar una mica més a baix, hem de començar perquè és l'ecologia, no? Que és l'ecologia que avui és quasi imprescindible per un elaborador de vi, el respecte per la terra, el respecte per les plantes i el respecte per les persones que després prendran aquell vi. La biodinàmica crec que és interessant explicar-ho i per anar una mica més enllà, jo fa molts anys que venc vins biodinàmics, però perquè m'agraden, després resulta que són biodinàmics i resulta que els vins que més m'agraden al món, la majoria treballen les vinyes i treballen el celler de manera biodinàmica. Doncs fantàstic. Però crec que hem de començar a parlar de la gran diferència entre la viticultura convencional i la viticultura ecològica, que ja hi ha un salt molt important. I després la biodinàmica és un altre salt. I crec que l'ecologia ja és quasi obligatori, o serà en els propers anys, i que la biodinàmica jo crec que és un pas més enllà de ser respectuosos amb el sòl i amb les persones que treballen a la vinya, però també amb els clients que després es veuran aquelles ampolles. Jo crec que els prescriptors, els sommeliers, a les botigues, en els restaurants, els periodistes, moltes vegades s'avancen les tendències que després vindran en els consumidors. Moltes vegades parlem, per exemple, en aquests moments, de vins fins, de vins delicats, de vins negres fragants, de fugir una mica de l'estructura, de fugir una mica de les criances amb bota nova. Però això és una tendència encara marcada per la gent coneixedora. El públic encara no hi ha arribat al públic normal. El públic normal encara està en una altra fase. Moltes vegades es marquen unes tendències que després arribaran, però que volem anar a vegades tan ràpid, però el públic està encara amb unes altres coses. Però hi ha una realitat que és que la gent està en un moment de salut, de lleugeresa, de baix alcohol, etc, que no sé si va massa a favor dels vins de la Mediterrània, però potser és la moda que hi ha ara de vins més frescos, vins més àcids, i potser d'aquí 5 anys o 10 anys ens vindran els vins de la Mediterrània i els vins amb monestrells i amb garnatxes i amb coses més de casa nostra. Hi ha unes modes que van canviant en el món, no? Jo he percebut un canvi en els vins de Gramona des que Gramona treballa des de fa més o menys 10 anys amb la biodinàmica. Ara tinc ganes de percebre el canvi en els escumosos, no? Perquè encara estem començant amb els escumosos, no? Estem tastant encara els 3 lustros que tenen 8 o 9 anys. Tinc ganes de veure com vindrà aquest nou canvi important amb els escumosos.